20 d'octubre de 2018 estem fent una pràctica de rebossar parets amb morter de calç i sorra. Bé, aquesta és la construcció que es vol rebossar, que consisteix en un quadrilàter, que serà una dutxa, i de totxana. Per fer la barreja de calç i sorra, farem una barreja aproximadament de 1-3, fiquem més o menys un, en aquest cas, un cistell, un cul de sac de sorra, i aproximadament li hem de ficar 1/3 de cal. Aquí tenim l'etiqueta, que és de la cal, si ja hi és, cal apagada, cal aèria. En aquest cas ho farem aproximat, i el que es pot anar fent mentre s'estira la cal és anar remenant. Aquí els companys llibertaris estan aquí remenant la massa. La massa de sorra, doncs, bueno, es barreja una mica perquè quedi tot homogeni, però la part important és hidratar després la cal. Si querem una mica més de cal, potser. En aquest cas és cal aèria, tot i que la bona és la cal hidràulica. Cal hidràulica NaHL 3,5, si es volgués un rebossat, o NaHL 5, perquè té més força per fer parets de mampostería. Aquí veiem, per exemple, un mur fet amb mampostería que en realitat està rebossant una paret de totxana. Hem ficat pedres amb un morter de cal 1-3. Sembla que té poca cal. Tu vas echar-li més cal, que la veus super. Vale. A veure, ahí igual, Vale. Vale. Un poquito más de agua. Cal. Un poquito más de agua. Sí. Pues sí. Poquita, sí, Piensa ahí. Vale. Ahí. És important no passar-se d'aigua. És una cosa que sol passar. Si et passes d'aigua, has d'intentar augmentar altre cop tant la sorra com la cal en sec. Per cert, una mica de cal acaba secant la barreja. Estem aquí rebossant la, diguem, el que serà la part frontal de la dutxa, que ara veurem a continuació, i estem acoplant una massa de sorra i cal a sobre el que es diu la llana, i pressionem. És normal que vagi caigent una mica, i anem apretant cap a la paret. És important anar mullant amb aigua tant abans d'aplicar com també durant, si veiem que el morter s'està secant, perquè després hi anirem aplicant altres amassades o nivellades, que pot ser amb una llana de fusta, amb un tros de porixpan o també amb la mà mateixa, amb un guà. Com que les companyes van molt avançades, ja estan en el moment dels retocs finals de la part inferior, i llavors, per exemple, això es pot fer, va molt bé amb una esponja mullada, o si no, doncs amb un típic estropajo mullat, el truco de l'esponjeta dins, perquè el que es tracta és de remullar el mur i anar rodant. I aquí el company està humitejant el mur. A saco! Basically, we want to put calc,
So we put the cock on the wall. It's there to protect the wall, or to make it more beautiful, to absorb the humidity that comes from inside, and it takes the humidity or the rain, and then it dries really fast. How we do this? To that later absorbs humidity. You first got to make it humid, so you put some water. We make it wet. Wet. You take some of this, which is the cock. I don't know how it's called in English. And then, yeah, it should be still wet. And then you put it. And afterwards, I wait a bit, so it's not too wet anymore. And then I go with a broom over it so that there's no crack lines. So that's it. I don't know. Bueno, és important els acabats. Les unions, per exemple, aquí entre morter de cal i fusta, que és la biga de la teulada. Es tracta d'anar tapant forats i després res, es passa un estropajito i es neteja tot. Ara estem provant aquí una mescla, una barreja final, que seria com el estocado, la part final. Li hem ficat més cal. I l'aplicarem al final d'un mur per fer una prova, a veure si queda més fineta el que seria l'escorça de la paret. Entonces no se calla. Company Jacob està aquí. Bé, tenim aquí ja el que seria el polit final. Grietes, les estic aprenent. Vale. Thank you.